els agraden a tothom, són castellers del món, els agrada fer safareig i tu no els facis el lleig. Amb banyes i amb baves a... Sempre ens quedarà Pixafilms. Estimats telespectadors, avui és un dia trist per nosaltres. Us hem d'anunciar amb tot el dolor del món que aquest serà el nostre últim capítol. Però banyes, tu estàs segur? Clar, baves, si això ja ho havíem parlat, amb totes les oportunitats que hem tingut professionalment parlant, i estem a ETV que no ho veu ni la Pilarín. Imagina't què hauria passat si finalment haguessis sortit a ET. Ja banyes, però és que aquí em donen birra gratis. Però tu saps quanta birra et podries haver comprat si haguessis fet finalment el paper de Frodo? Sí, et recordo que jo no vaig voler acceptar el paper de Frodo perquè tu no volies fer de Gollum. Hosti, tens raó. I com hauria sigut? El meu tresor. Si vinc a aquesta nega em donaran unes birres. És meu tresor. Ai, no, aquest paper no em quedava gens bé. El que sí que me'n penedeixo d'haver rebutjat va ser el paper de Neo. Jo, banyes, sincerament, crec que no estaves en forma per aquest paper. Ai, la closca! Doncs mira, menys mal que tu vas rebutjar el paper per Kill Bill, T'anava bé el vestit, Sí, vale, a mi no m'anava bé el vestit, però a tu no t'hi cabia el cas de... Luke, t'haig de dir un secret. La teva mare era una mica puta. Desgraciat, la meva mare era una bona carcolina. Doncs mira, baves, al final, i per una vegada a la vida, em sembla que et donaré raó. Crec que ens hem de donar una oportunitat i provar coses noves. Així que, i per molt que em dolgui, us hem de dir que el Banyes i el Baves ha arribat a la seva fi. Sí, baves. Tócalo otra vez, Sam. Ha sigut un plaer actuar per tots vosaltres. Han sigut 4 anys molt especials pel Baves i per mi. I esperem que també ho hagin sigut per vosaltres. Però ja se sap, totes les històries tenen un final feliç, trist, que sempre queden amb un record. La sort és que sempre podreu veure els vídeos per internet. Avui en dia estan penjats tots al YouTube. Però Banyes, i ara què farem? Doncs, no sé. Sempre ens quedarà Pixafilms. They still say I love you, on that you can rely. No matter what the future brings. Ei, Banyes, jo no vull acabar així l'últim capítol. Goes by. Estic cansat d'aquesta farsa. La nostra poca audiència hauria de saber la veritat. El nostre show no acaba perquè nosaltres vulguem. Baves, calla que et sentiran. M'és igual, jo no tinc por que els doni pel cul. Estimada audiència, la culpa de tot la tenen els nostres guionistes, que s'han quedat sense idees i han muntat tot aquest sarau perquè són uns covards. Ah, fills de puta! Heu matat el Baves! M'heu deixat sense company, cabrons! Dediqueu-vos a inflar pilotes i deixeu això de l'animació! Sou uns desgraciats! M'heu deixat sense company de feina! Per culpa de la vostra incompetència! Candy morning, candy this merge, candy this morning merge. Films.